Desenes de persones van participar a les diferents propostes que es van fer al barri de Mas Palau aquest cap de setmana per celebrar la festa del barri. Aquest any es recuperava completament la normalitat després dels 2 anys de pandèmia i restriccions. En les últimes edicions s'havia mantingut el concert del vespre, però sense poder ballar, ja que les normes de seguretat i restriccions del moment no ho permetien. En aquest sentit, dissabte passat es va recuperar totes les propostes per tot tipus de públics des de les 4 de la tarda. La plaça Canigó es va omplir de gent que volien participar de les diferents activitats. Durant la festa també es va fer un homenatge a Josep Maria Martí, un dels organitzadors i impulsors de la festa del barri des de feia una 30ena d'anys i que va morir en un accident el cap de setmana anterior. Representants de l'Associació de Veïns i un regidor de l'Ajuntament van dedicar-li unes paraules. Després, tots els assistents van fer un aplaudiment en el seu record i van brindar amb cava. Els que sou més observadors, segurament us haureu adonat que en aquest carrer, en aquesta plaça, hi falta una cosa, les banderoles. I us preguntareu per què. Doncs perquè aquest any a Mas Palau fem festa, però no estem de festa. Com ja sabeu, la setmana passada vam perdre el president de l'Associació de Veïns, en Josep Maria Martí, en un desafortunat accident. Què ha dit en Josep Maria? Li encantava la gresca i la xerinola, es desvivia pel barri i posava cos i ànima per aconseguir que any rere any es pogués celebrar la festa del barri. La primera reacció després de saber el que ens havia deixat va ser plantejar-nos d'anul·lar tota la festa, perquè estem de dol. Però passats els dies vam pensar que què millor que homenatjar-lo amb una bona festa amb ball, amb la Betty Orquesta, un dels seus grups preferits. Segur que ell deu estar content amb la nostra decisió de tirar endavant amb la festa d'enguany. Pel que fa a la programació, els més petits van ser els protagonistes de les primeres hores de la festa. L'entitat Rejuga va organitzar diferents tallers infantils de pintura i manualitats, entre d'altres. A més, per fer passar la calor, es van repartir gelats. A partir de les 6 de la tarda començava una demostració de zumba a càrrec del gimnàs Triops. Les propostes van continuar a 2:15 de la nit amb el sopar popular i es va cloure la festa amb el ball a càrrec de la Betty Orquestra.